Tots els contes clàssics de la literatura infantil tenen moltes versions. Jo avui he escollit una que té unes il·lustracions precioses de l'editorial Cruïlla. Es diu El llobató vermell i guarda una sorpresa que no vull desvetllar per si teniu l'oportunitat d'obrir un exemplar en paper. Pertany als contes del dret i del revés i us convido a descobrir tota la història quan tingueu ocasió de fer-ho. El llobató vermell li deien així perquè tenia el pèl més roig que els altres llops. Un dia, la seva mare li va demanar que portés el menjar a la seva iaia travessant la ciutat. En arribar a la ciutat es va parar a la porta d'un restaurant i la cuinera que el va veure va pensar en tots els plats que podria preparar amb ell. Quan el llobató vermell li va explicar que anava a casa de la seva iaia, que vivia sola, i a on vivia, la cuinera se li va adelantar, va estabornir la iaia del llobató i la va amagar a l'armari esperant el petit. Però el llobató no era pas simplet. Va arribar allà, va veure alguna cosa sospitosa i va començar a cridar. Un caçador que passava per allà va veure aquella senyora disfressada de lloba i va començar a perseguir-la per caçar-la. Tots dos van marxar corrents i això li va donar l'oportunitat a la iaia de sortir de l'armari. Refets de l'ensurt, van anar àvia i net a berenar al bosc totes aquelles coses tan bones que la mare d'en Llobató havia preparat. I des d'aleshores, el llobató vermell, quan ha de passar per la ciutat, no s'atura gens.